Que avui és un dia de condolència, de solidaritat entre nosaltres, però sobretot és un dia de compromís. Hem de continuar la lluita, hem de continuar amb tota fermesa, amb tota tenacitat el projecte que portem col·lectiu, que arrela en la classe, en els valors de la classe, en els valors de solidaritat, en búsqueda de una igualdad que ha de arribar. Como decía la Bordeta, tal vez esa hermosa mañana no la lleguemos a ver, ni tú, ni yo, ni el otro. Pero habrá que forzarlo para que pueda ser. Al final, lo que queda es continuar lluitant, convençudes i convençuts de que per molt que mos diguen, per molta basura que ens tiren damunt, este país, esta societat no pot tindre futur, no pot tindre mañana sense el treball convençut d'homes i dones que comencen a veure el futur abans que aquest futur arribi. Per tant, companyes i companys, avui és un dia de compromís, de record, però sobretot de fer futur, de comprometre's en el futur. Gràcies per la vostra solidaritat i aprenguem del testimoni magnífic d'aquesta persona major que va fundar Comissions Obreres.